Merda i 5 vegades merda. Jo sí que he tingut problemes, és veritat. De problemes n'he tingut sempre, d'ençà que vaig néixer. Què dic? Abans, els meus problemes són prenatals. Poc abans de néixer jo, ma mare va visitar una vident, que li va predir: «Vostè tindrà quintigemi, senyora». Aleshores, ma mare va comprar 5 bressols i va triar 5 noms: Pere, Pau, Joan, Jordi i Jaume. Jo vaig néixer el primer, vull dir, la primera. Tot el món esperava els altres, però, puf, no va aparèixer ningú més. Aleshores, ma mare va dirigir tot el seu amor cap a mi. Em va posar els 5 noms i vaig ser engronsat, vull dir, engronsada en 5 bressols diferents. Em balancejaven, si puc dir-ho així, d'un bressol a un altre. Ah, jo sí que he tingut una infantesa dolorosa. Ma mare em tractava com si jo fora tots els seus fills, i tant si em deia Pere, Pau, Joan, Jordi o Jaume, jo sempre era el seu preferit, o preferida. No, preferit. Menjava per 4, per no abusar. A classe havia d'estar sempre entre els 6 primers. A casa, quan feia pinta d'estar avorrida, ma mare em deia: «Ves a jugar amb els teus germans». Aleshores, jo eixia al pati a jugar a la pilota tota sola. De tant en tant, la mare em deia: «No vos sent?» I jo cridava: «Empoma la Pau, passa-me-la, Jaume, que jo li passaré la pilota a Joan i Joan li la passarà a Jordi». Intentava no deixar-me a ningú, perquè si no la mare s'hauria espantat.